jo crec que hi ha visites que per si mateixes, la visita és el missatge. La visita que avui hem estat fent la consellera Geis i jo mateix, doncs jo crec que demostra la voluntat absoluta que té el govern per donar suport. És aquest moment de potenciar la recerca, de potenciar aquest país basat en el sector coneixement, que a més la pandèmia ens ha evidenciat aquesta necessitat per fer aquesta aposta de país clara, i des del govern de la Generalitat, i en aquest cas de la conselleria, doncs, la voluntat de ser uns aliats i uns cooperadors.